Marc García va arribar al Club Balonmano Granollers l'any 2013, concretament al mes de març de l'any 2013. Arribava procedent del Barça B i després del seu pas per diferents equips de la Lliga Asobal. 8 anys i mig després, Marc García s'ha convertit en tot un referent al Club Balonmano Granollers, un referent dins l'equip, en el vestidor, l'autèntic capità d'aquest Fraikin, també referent pel que fa a l'afició, que ha vist amb ell una figura a la que agafar-se, a la que enganxar-se, un jugador amb caràcter, un jugador lluitador, bregador, i que sempre ho ha donat tot per la samarreta del Club Granollerí, i referent també per la pedrera, la base, o amb qui Marc ha tingut una relació molt estreta. Realment, molts dels nanos que juguen al Club Balonmano Granollers han tingut paraules de Marc García o han tingut un moment de contacte amb aquest referent del Club Granollerí. Els seus pares, aquí veiem en imatges, van ser presents en aquesta roda de premsa en la que Marc García comunicava la seva intenció de retirar-se després de 8 anys i mig al Fraikin Balonmano Granollers, després de tota una vida lligada a l'handbol professional. El Marc ha dit que ara es prendrà un temps per descansar i en un futur, qui sap si el veurem, potser no com a entrenador, però qui sap si el veurem com a directiu, tant de bo, del Club Balonmano Granollers. Això, però, ja és el futur. Bona tarda i gràcies per ser aquí. Us comunico que he pres la decisió de retirar-me al final d'aquesta temporada. Per mi no és una notícia trista, és una notícia que m'omple d'orgull quan penso en tot el que he viscut i que em fa novament feliç. El principal motiu és que porto 4 anys compaginant la meva vida esportiva, el Fraikin Balonmano Granollers, amb la meva vida laboral a Caixa Lloreda, i el meu cap ha dit basta. Vull deixar molt clar que aquesta decisió és exclusivament meva i que en tot moment he tingut el suport del club, el suport de l'empresa i el suport del meu entorn familiar. Els meus germans i jo hem tingut la sort de ser educats en la cultura de l'esforç diari i la cerca contínua de la perfecció. La seguretat de que no podré continuar donant el 100% ni en la pista, ni en l'empresa, ni a casa, si aquesta situació s'allarga, és el que fa que prengui aquesta decisió. M'agradaria agrair, en primer lloc, a tots els entrenadors, companys, directius, treballadors i aficionats dels clubs en els quals he estat. El Frigoríficos Cangas del Morrazo, Balonmano Alcobendas, Queimar Almería i Juventud Deportiva Rate. I especialment al Futbol Club Barcelona, on vaig tenir la sort de jugar en 2 etapes. La primera a nivell formatiu i la segona després d'un dels pitjors moments de la meva carrera i on de la mà de Toni Gerona vaig tornar a il·lusionar-me per aquest esport. A tots els directius que han format part d'aquest club durant els 9 anys en els que jo he estat, que estan ara i que han estat en el passat, sempre he tingut una comunicació molt directa i sincera amb tots vosaltres. Sempre que he aixecat la mà, sol·licitant ajuda, me l'heu donat. I sempre he sentit que us sentíeu orgullosos de que un jugador com jo defensés el nostre escut. Gràcies. Agrair a tots els entrenadors que he tingut en aquestes meravelloses 9 temporades al club. El Toni García, Carlos Viver i Antonio Rama. 3 persones que m'han ajudat en tot moment a compaginar la meva vida esportiva amb la meva vida acadèmica, els primers anys, i amb la meva vida laboral, els últims. I amb els que he viscut els millors anys esportius, arribant a finals de Copa del Rei, Copa Asobal, partits europeus, etc. A vosaltres, els meus companys del primer equip, perquè vosaltres heu fet que aquesta decisió coincideixi amb una plantilla implicada, plena de grans persones i professionals, que sé que defensarà els nostres colors. Saber que vosaltres us quedeu al comandament de tot això em tranquil·litza, enorgulleix i simplifica la decisió. Ens queden reptes junts i us asseguro que fins a l'últim segon de l'últim partit moriré per deixar aquest equip en plaça europea. Aquest és el nostre desig i aquest ha de ser el nostre objectiu d'aquí a final de temporada. Els aficionats, jugadors i jugadores de la Pedrera, pares i socis, tant de bo puguem acomiadar-nos mirant-nos als ulls en algun partit d'aquesta temporada. Res del que fa el primer equip té sentit sense vosaltres. Crec que és just agrair a Caixa Lloreda la sensibilitat i les facilitats que m'ha donat en tot moment
per a poder continuar gaudint de la meva passió al màxim nivell aquests anys. Torno a dir que sempre m'han respectat i mai m'he vist pressionat per aprendre aquesta decisió. Ells també són el meu equip. No puc expressar en paraules el que sento per haver defensat els colors del primer equip durant les últimes 9 temporades i l'orgull d'arribar a ser capità. D'aquí a final de temporada continuaré portant els nostres colors com ho he fet sempre, lluitant cada acció com si fos l'última i posant sempre, sempre, sempre l'equip per sobre de tot i de tots. Una vegada finalitzi la temporada, em tocarà pujar a la graderia i animar el nostre equip, com diu el nostre equip, amb pit i collons. Gràcies a tots.